Bueno, el poble, recordes que no hi havia gran cosa perquè tot eren només animals i poca cosa. I a la meitat del temps ja no anàvem a estudi perquè trien entre els animals, sí. Bueno, et feien negre de vaques, les ovelles, corders, el que fos. Sí, sortíem d'aquí als 3 del matí, en un pastor que hi havia el padrí del Marc, un altre home d'aquí de Vilamur, i jo i anàvem pujant, bueno, fins al Pic de l'Orri. Llavors allí hi havia les ovelles que estaven a la nit, allí es quedaven i els arroplegaves. Llavors allí quan se'n quedava una a guardar, els altres anàvem buscant per aquelles muntanyes fins a la nit. I a la nit tornar cap aquí a Vilamur. Sí. Allí de camins no n'hi havia cap, havies d'anar sempre per la muntanya. L'únic que quan venies que he vist arroplegar les ovelles a la nit a un pletiu que es tancàvem, llavors a la nit del camí fins cap aquí. Però pel demés sempre per la muntanya. Serres avall i serra amunt, el que sigui. Bueno, passava d'aquí de Vilamur, cap al davant de la gasolinera del Giró i a sortir baix al pont. Es podia baixar en animal i a peu, sí. Llavors sí, podia haver passat en animal. Sí, anar per anar al mercat, sí. Qui volia anar a sort, feies més drecera que pas anar a voltar amb un ull. Amb un ull tenies el bossí de cartera cap allà. Hi havia alguns que portaven llenya a vendre, una cargueta de llenya, i llavors la venien i tornaven a pujar. Que això potser t'ho ha dit la Pepita, que el seu pare ho havia fet. No, no m'ho ha dit la Pepita. Estrany, que el seu pare ho feia. Feien llenya allà al rebollar, que en diuen, que hi ha els alzines, i carregaven l'animal i portaven una cargueta de llenya a vendre. Llavors tornaven a carregar i amunt. Sí, es baixava, no, per vendre, no. L'únic que anaves a vendre si era algun, quan tenies un bidell petit. Llavors baixaves a vendre, però llavors jo ja me recordo quan el van començar a baixar hi havia aquest camió de la llet, i es carregaves el camió de la llet i es baixaves fins al mercat. Allò sí, però en cavalls els compraven aquí i llavors se'ls importaven a peu. Sí. I les ovelles també, per anar a Fira de Sort, les havies d'agafar aquí a peu, cap a Sort i tornar a pujar. Si no els venies a la nit, tornar a pujar. La fira era allí com un mercat, que tenies allí les ovelles i anaven passant compradors per dir jo vull comprar aquests, però no se s'entenien, i era això. O per força no havies de poder triar res més, perquè només t'hi tocava això. Bueno, no ho sé, perquè eren totes molt pesades, llavors, eh? És que s'havia de tallar tot a mà i s'havia d'arroplegar tot a mà, i en animals i tot. Tot ho fèieu a mà. Tot. Llavors sé que el diumenge es feia festa perquè el capellà et d'allò, et obligava a fer festa. I sé que venien les de Llagunes i les de Soliguera, que tenien mossos llogats, i d'allò, i venien i jugaven a cartes aquí a Vilamur i a pilota aquí a la plaça a Frontón. Sí. No, però llavors es feia festa, llavors cada diumenge. I ara, quan va començar a sortir això de la maquinària, ja no van venir tant la gent de fora. Ja, com més maquinària va sortir, més malament ja no es va fer tantes festes com s'hi feia. Perquè llavors es dallava tot a mà i s'arroplegava tot a mà i a càrrega. I ara, llavors hi va sortir la màquina de dallar d'animal, acabat el carro i tot això, i acabat ja una màquina de motor, i ja va canviar moltes coses. I llavors la gent ja van tenir més treballs, ja no era igual. Sí, o tot a abast, tot en càrrega. O mira, havies d'agafar i portar, posaves un bast a un animal i fer una trossa o que fes una a cada banda i ja cap a casa. I tot el dia fer viatges així. Sí, del matí a la nit. No, bueno, llavors ja van anar comprant, si van anar de poc en poc, es van anar comprant cada casa un carro per treure una miqueta el fem i portar una miqueta la pastura i això. Sí, tot era manual encara, no era com ara. No,
No, el tractor va tardar més temps, arribant uns anys més tard. Llavors jo sé que en van comprar un pel poble, el tractor. Llavors anava pels cases del poble a treballar. Però clar, només llaurar i sembrar i fer bé això. I acabat l'últim, batre a una màquina aquí a les cases, els coberts. Bueno, jo hi hagués qui et diva de sort, que pujava un de sort cap aquí dalt, que anaves al mercat el dimarts a comprar baix, i el pujava de sort i cap aquí a casa, i ja. Llavors pujaves aquí pel camí vell que en diuen i sortives aquí a Vilamull. Si anaves cap a Llagunes, tiraven fins a Llagunes, i de Rupió fins a Rupió. Sí, bueno, aquest passa per aquí per sota i puja allà per Forniu cap a Tornafort. Bueno, sí, aquí, passàvem aquí per l'oratori, que en diuen, que aquí sota el cementiri, a veure el cementiri d'aquí no, de Vilamur, i han acabat allí, llavors allà el Piolet de l'Empalme de Soliguera també se'n diu el Piolet. No, el tros tenia algun altre nom, sí, hi havia trossos que en diuen l'Arenyal del Gavatx i la Coma de Cierpul, que es fos, era canviava, no era del camí. Sí. Llavors la gent cantaven molt. Tots els camps sentives que la gent estaven treballant i cantaven sempre. I ara passes pels camps i no ho sents ningú. Ui, llavors els camps de tot arreu sentives que estaven cantant, eh? Sí, jo me'n recordo perquè, claro, molta gent d'aquí se'n anaven allà al Jordi, a Llagunes, que llogaven gent per anar d'allà allà, i a Rupió també hi havia anat gent d'aquí d'allà allà, i a Soliguera, i estaven, claro, del 6 del matí fins a les 10 de la nit. Sí que els hi feien el menjar a la casa aquella, però ja els hi havien de portar allà el tros. Bueno, llavors, per content havies d'estar per força, que no hi havia res més. Sí, per content havies d'estar, tant si volies com no, havies de seguir allò. No hi com ara, que dius, jo això no ho vull, marxo, s'ha acabat. Però llavors ho he vist d'estar allò. No, perquè era molt pesat. Era molt pesat. I dic que això, dic, jo no ho tornaria a fer. Perquè quan el meu pare, el Salsigues, va morir, d'allò, llavors jo vaig comprar el tractor i un remolc per treure fem i tot això, i Reus per llaurar, que encara ho tinc. Però vull dir que llavors patives molt. I no, jo m'heu sabut tot i me n'he anat a jornal com vaig fer ara últimament, ara hi ha estat més bé que pas comprar la maquinària i treballar a casa. Sí, no, és que bueno, jo al mar li vaig ensenyar i aquest d'aquí també li he ensenyat. Bueno, però, claro, hi ha molta feina a llimpiar-lo, perquè ja ho diu, és que hi ha molta feina. Però vull dir que els camins fora bonic de poder tornar a recuperar. És que aquest que jo dic que pujava per el camí vell i anava a la carretera. La carretera de la Seu havia de passar per aquí sota, passava. I al venir llintí d'aquella curva que vas cap amb un ull, ja volíem travessar la carretera, llavors quan l'enfeven, cap al barranc, i va baixar una esllibassada de dalt i se'ls va portar tots els trastes de tota l'empresa. Llavors van fer la curva cap amb un ull i van fer per dalt. Això no passaria per aquí sota, la carretera que anava a la Seu. Bueno, jo sé que vaig sortir llavors de la mili i vaig venir aquí i mos van llogar amb dos homes més d'aquí i vam anar a ajudar-los a marcar i tallar la miqueta dels arbres per d'allò. Però llavors ja hi havia tanta maquinària, ho van fer tot amb maquinària. Sí, bueno, era aquesta quan van fer ara la carretera. O que la gent llavors per deixar agafant tros no ho volien. Sí, però bueno, al final ho deixaven fer. Però és que el camí que anaves a la Seu i aquest que passes cap a Llagunes. Aquest el que anava a la Seu, veritable. Que pujava cap als bordes de Rupió, cap a Rupió, i de Rupió cap al pont de la Forestal, i a sortir el cantó, i baixar cap al cantó, cap a Prat de Guils, i cap a Canturri, que és la carretera aquesta vella del d'allò, de Llagunes. Sí, aquest té un altre traçat, que quan el van fer.
Jo me'n recordo allí que hi havia un xòfer de sort que tenia un cotxe i feien viatges a la Seu. I passava molt just per la carretera, una carretera per passar en carro. I era aquesta de Llagunes. Bé, els camins anaven arreglant la gent tots a manual, amb pic i pala. No, cadascú, els veïns dels trossos, es posaven d'acord i bé, si ha caigut una paret, anem a fer i arreglar-ho així. Bé, sí, era dura, però vull dir també d'allò. I acabar els camins que vam començar a fer els carros, també es van fer tots a cop de pics i pales. Però llavors es llogava gent. Bé, en Pedrat eren aquí al poble, bé, algun del... Puyant d'aquí davall del riu n'hi havia algun d'empedrat, però pocs, aquí no n'hi havia gaires. A Llagunes potser n'hi havia més d'empedrat que aquí. Perquè en les tormentes no es feia malbé tant. Aquí no n'hi havia massa d'empedrats. N'hi havia algun que anava als trossos que estava fet amb pedra, però pocs. Sí. Llavors, clar, com havies de portar la llenya tota a càrregues, tot ho havies de portar tot així a càrrega, l'animal. Tot l'hivern anar buscant una cargueta de llenya i d'altres que, com aquí baix que hi ha una borda, que tenien l'herba aquí baix i a l'hivern l'havien de pujar a càrregues aquí dalt, aquí damunt. O portaven per poder anar a comprar i per poder menjar. Sí, tret que llavors es feien la miqueta del pa aquí dalt, als pobles, però el demés ho havies d'anar a comprar a sort. La meitat de les coses, el vi, tot això, havies d'anar a comprar a sort. I l'únic que llavors també tenies era agafar les corders i anar-los a portar a sort perquè es matessin. Hi havia un de sort, els comprava, i tu els havies d'agafar i anar-los i portar allà baix, el dia antes. Sí, agafar una cabra o dos, o dues ovelles, i anar-los agafaves a peu i fins a sort, i tornar a pujar.